Clara, nena, t'has enterat de lo que li ha passat a la Rosa del segon? Sí, la doctora Rosa, la mateixa, doncs la que lluita cada dia per aquest coronavirus, no? I per tots nosaltres, que cada dia va a l'hospital junt amb tots els sanitaris. Doncs, nena, es veu que l'altre dia tornava de casa, ben cansada, pobra, de tota la jornada laboral, i la van començar a insultar de males maneres des del balcó. Ai, Clara, la gent ha perdut l'oremus. Què està passant, coi? Que no en tenen ni idea. Sisplau, que respirin. El coronavirus el que ens ha de portar és més humanitat i respecte. No en té ni idea la gent de si la persona s'està anant a comprar productes de primera necessitat al mercat o és un treballador del mercat o és un sanitari que torna cap a casa. Així que, sisplau, siguem més amables amb nosaltres i amb el nostre entorn. No creus, Clara? Ai, bonica, m'ha anat molt bé parlar-ho amb tu. Moltes gràcies, Que bé tenir-te de veïna. Ai, sí, nena.